La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La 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 da da. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La la la. Hola, companys i companyes de l'escola. Aquesta noia d'aquí és la meva companya, Omaima, i jo que em dic Guillermo, que us presentem el nostre sumari. Bé, comencem. Els nens i nenes de primer A, que són el Daria, Rader i Jasmine, ens faran el poema. I també la Naís i la Noemi, ens faran la dita del mes. El Darian, la Reda, el Reda i la Jasmine de primer any faran el poema de les hores i la dita del mes. L'Oliver, la Enola i la Tissam ens faran els aniversaris de segon a sisè. Ah, per cert, el dimarts va ser el cumpleany de l'aniversari de la Maima. Sí, sí. La Laima, l'Alessandra i l'Helena de Guarbe ens presentaran un llibre molt divertit i amb moltes aventures. La Iva i la Marta de 5B ens faran les notícies. La Iva ens parlarà sobre els cucs de seda i la Marta sobre les baldufes. La Noelia i la Ivet de 5A ens explicaran un llibre. La Dede i la Anaïs de 5A ens faran un experiment. La Fàtima i la Nerea de 6A ens faran temps. La Cristina, l'Ahmed de 6A i la Lluc de 6B es farà una propaganda de les samarretes de l'escola. Adeu! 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 Deixem amb les notícies! Hola Marta! Hola Iva! Quina notícia portes? He portat una gran notícia. Vols saber quina és? Sí, sí, m'encantaria! Tracta dels cucs de seda. Pots veure, estan aquí, al meu costat. No puc anar sense ells. Cinc cucs de seda. Cinquè i tercer estan cuidant d'aquests petits animalons i alguns alumnes estan fent experiments. Dintre de poc es convertiran en papallones, però abans de fer-ho necessiten fer les funcions vitals, que són néixer, créixer, reprodueixen i moren. Quina pena, es moriran. Sabíeu que els cucs de seda només poden menjar fulles de morera? Esteu convidats a visitar-los. Ara us deixo amb la meva companya Marta, que us parlarà dels trompos cometa. Trompos cometa. El dijous, dia 13 de maig de 2016, van baixar totes les classes per veure una demostració de baldufes. Us en recordeu? La cobra, l'ascensor i més i més i més. I ens va dir que podrien comprar les baldufes a una llibreria. I tenim que felicitar el Jacint i el Jacint que han guanyat que han quedat en primer i segon lloc de la competició de baldufes del barri. I en recordeu-se de que no se poden portar a l'escola. I tenim una notícia molt important. La Sabrina de 6B anirà a Girona per participar en la final de Catalunya del concurs Fem Matemàtiques. Després de presentar-se més de 12.000 alumnes, la Sabrina ha quedat una de les 50 millors alumnes de matemàtiques de Catalunya. Li hem preguntat a la Sabrina si li va costar molt fer superproblemes. I ens ha contestat que va tenir que esforçar-se molt. També li van preguntar si li feia il·lusió anar a la final. I ens ha contestat que està molt emocionada perquè mai hi ha anat a Girona. També li ha preguntat... I està sorpresa d'haver quedat una de les millors de Catalunya. Li hem preguntat com s'ha preparat per anar a la final. Ha anat repassant problemes semblants que es fan al fer matemàtiques. La veieu molt animada. I desitgem molta sort. Ens agrada tenir una alumna que representi a l'escola Sant Llorenç. I ens ho explicarà quan torni. Us deixem amb les notícies. Hola, som els alumnes de 6è. Hola, sóc el Llorenç. Heu vist la samarreta tan xula que porto? Oi que us agrada?
segurament molts de vosaltres ja la teniu. Si algú de vosaltres encara no la té, podrà anar alguna alumna o mestra de sisè i demanar-li. Ens agradaria que col·laboréssiu a comprar les samarretes d'aquest any, perquè els de sisè necessiten més diners per anar a PortAventura. Moltes gràcies per col·laborar. I ara es deixem amb el temps. Sunny, cloudy, rainy, windy. Hi, Fatima. Hello, Nerea. Today is a special day. Why? Because today is the last Sanyo TV cast. Really? Yes. So today is the last weather report. Yes. Talking about the weather, is it rainy on Saturday? No, it isn't. On Saturday, is it sunny and hot, about 22 degrees. And on Sunday? On Sunday, is it sunny and cloudy. Okay, nice weather. So, bye-bye, Fatima. See you, Nerea. Hola, bon dia, som la classe del Gaspar Mia. Jo sóc la Naís i esta la meva companya Normia. Us venim a dir la dita de mes de maig. Per maig quedaria forrats. Per maig quedaria forrats. Bon dia, som la classe de primera, els Gats. Ell és el Damian i ella la Yasmin. Hola, bon dia. Us recitarem un poema sobre les ones. El poema es titula La cançó de les hores. Cançó de les hores. A la una surt la lluna, a les dues menjo prunes, a les tres no diguis res, a les quatre fer teatre. A les cinc de fred no en tinc, a les sis un bon pastic, a les set feu a galet, a les vuit el pa ja és cuit, a les nou em bec un ou. A les 10 aixeco el peu, a les 11 a les 12 tot s'esponja. Hola, companys i companyes de Sant Llorenç. Avui us presentarem els aniversaris. Ara us presentarem els nens i les nenes de segon a sisè que fan l'any de al mes de maig. Per molts anys. Bye.
dic Antonio i aquest és el meu company Herrera. Som de la classe del primer B, els músics. Avui felicitarem tots els nens petits que van néixer el mes de maig. Moltes felicitats. That happy friend that I had. You've been acting so sad. Won't you come back? Yeah, yeah. You'll never take the time with your girls. Hola, jo sóc Alexandra, de la classe de 4B. Us vull recomanar aquest conte que es titula La Brujita Uchiuch i sus hechizos. Està escrit per Rob Simpey. Les il·lustracions són de Catherine McQueen. El llibre tracta d'una bruixeta que no sap tanta màgia i un dia la seva mare i el seu germà més petit van tenir gripe. Viureu aventures i una mica de misteri. Espero que també us agradi com a mi. Hola, jo sóc Elena de la classe de 4B. Avui us vull recomanar aquest còmic que es titula Poc Ficció. El seu il·lustrador és David Albi. El seu autor és Maria Fosse. Tracta d'un poc que li agrada molt netejar i un dia es va perdre. És d'aventures i misteri. Viureu moltes aventures. Espero que us hagi agradat com a mi m'ha agradat. Hola, jo sóc Carmen de la classe Corbe. Us vull recomanar aquest llibre que es titula El dimoni sense feina. Està escrit per Sabrador Camells i les il·lustracions són de Montse Ginés. Aquest llibre tracta de que un dimoni no té feina, viatja a una ciutat, es troba un dimoni i es fan amics i el dimoni troba feina. És d'aventures i amistat i espero que us agradi com a mi. Hola, molt bon dia. Nosaltres som la Ivette i jo, que sóc la Noelia. I nosaltres us farem un resum d'un conte anomenat Això no és cap problema. Espera. Que vulgui sempre el mateix. Ah, ja sé, tinc una idea. D'acord? D'acord. Una, dos. I sense més dilació, comencem. Aquests són l'Albert i l'Enric, dos amics que volen fer una màquina per netejar la brutícia del bosc. Però jo no em vull anar a jugar, va dir l'Enric, i l'Albert es va quedar sol. Es va trobar un suc que queia de la tuberia i va pensar, podria ficar el suc dins la terra i plantar una flor. Però veu que la flor s'ha mort. I decideix fer un submarí amb rodes. I pensa que això no és cap problema. Aleshores diu, portaré el suc junt fins deixar-lo al fons del mar. Ho intenta, però no li surt bé. El suc s'ha barrejat amb la terra. I es proposa fer un coet i portar el suc a la lluna. Noelia, saps què passa a continuació? Sí. M'he llegit el llibre. Passa que sense voler crea uns núvols del color del suc. Si voleu saber el final, llegiu el llibre.
explicarem com fer perquè no es caigui l'aigua. I per això necessitarem els materials següents. Els materials són aigua, un bot, una safata i una carta. Ara provarem si de veritat no es cau l'aigua. Perquè sobre la carta actuen dos forces, el pes de l'aigua i la pressió atmosfèrica. La pressió atmosfèrica és més major i empuja la carta fins a dalt. Ara comprovarem si hi ha, dins aigua. Gràcies per escoltar-nos. I fins aquí el Senyor TV d'avui. Esperem que us hagi agradat. Adeu. Bon dia, companys i companyes. Aquesta és la meva companya Paula. I jo sóc la Irache. Avui tenim la gran sort de tenir aquí l'escriptor del llibre que hem escollit per llegir. El Roc i companyia. Aquest és en Josep Cordes. Bon dia, Josep. Bon dia, Irache. Bon dia, Paula. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies per haver vingut aquí. I si no et fa res, ara et farem unes preguntes per conèixer millor. A veure si voles, eh? Comencem. Per què vas començar a escriure llibres? Mira, jo vaig començar quan era molt petitet, que havia d'anar a un col·le que estava molt lluny de casa meva. I tardava una hora i anava caminant, era molt lluny, i anava jo sol perquè ningú del meu barri anava allà. I un dia, per no avorrir-me, se'm va ocórrer inventar-me una història. Vaig arribar al col·le i la història no havia acabat. I la vaig seguir quan vaig plegar, a la tarda i l'endemà, i sense adonar-me, doncs vaig convertir-me en escriptor sense escriure, que rumiava històries. I a quina edat vas començar a escriure llibres? Tenia aproximadament uns 30 anys. I practiques esport? Sí, em voldria fer més, però tinc poc temps per fer-ho. M'agrada sobretot caminar, anar a la muntanya, fer muntanyisme. Si poguessis escollir un dels personatges de Roc i companyia, amb quin et quedaries? Jo intento quedar-me amb tots, perquè si hi ha algun que em cau malament, això es notaria després quan llegis el lector. L'escriptor té mania amb aquest. Jo procuro, quan estic escrivint des d'un personatge, fer-ho bé des d'ell, ser ell en aquest moment. Quin és el teu destí de viatge preferit? El meu destí de viatge doncs, és anar a un lloc que no conegui i que m'aporti moltes coses, que jo pugui aprendre molt durant el viatge. Si poguessis tenir poders màgics, quin triaries? Si pogués tenir poders màgics, doncs, probablement triaria doncs, el poder doncs, de poder impartir justícia. Quin és el pròxim llibre que escriuràs? Bé, jo sempre estic escrivint a una o una altra. Quan acabo una versió d'un llibre, que el tinc escrit, el deixo reposar i agafo un altre que ja està. Un dels que està a punt de sortir és la història, que és una història que es diu El ferotge secret de l'àvia. Els has escollit per algun motiu o en algun motiu en concret? Família, amics? Bé, no, jo intento treure noms que són actuals, que no siguin noms molt corrents i tampoc siguin molt rebuscats. Aleix, com poden ser Àlex, com poden ser Roc, que són menys corrents però no són rebuscats. Quin és el teu escriptor preferit o escriptora preferida? Per sort n'hi ha moltíssims, però si jo no hagués de triar dos, jo com a escriptor triaria Roald Dahl, que és el que ha escrit Matilda. I d'escriptura, doncs mira, triaria una que hi és morta, que es deia Selma Lagerlöf, que era sueca, que va escriure un llibre que va ser el primer llibre que em va mantenir a mi en atenció des del començament fins al final. Un llibre que es diu El meravellós viatge de Nils a través de Suècia. Dels llibres que has escrit, quin ha tingut més èxit? Mira, jo puc dir el que s'ha venut més és un llibre que es diu El vol de la planeta. Cada un uns 30.000 exemplars. Són molts. Són molts. I fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies, senyor Gordis,
per venir a visitar-nos a la nostra escola. Esperem veure'l ben aviat amb algunes altres aventures i un nou llibre. Segur que ens tornarà a encantar. A reveure. A reveure, i ha sigut un plaer estar aquí parlant amb vosaltres. Moltes gràcies. La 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 la.